First they hit with phase 1, airstrikes all day and all night. Phase 2, rockets hit the Gaza Strip with phosphorus. Phase 3, ground attack, how we gonna counteract? Boycott, divest and sanction. Boycott, divest and sanction. Boycott, divest and sanction. Israel, you should be ashamed. Killing maim thousands of civilians in our name. Claim you hitting terrorists, but children in your aim. Even murder relief workers, what's spilling from their brain while they tried to drive the ambulance. So they couldn't stand a chance. Even bomb students, hospitals, Mas Rafa and Khan Yunis. Shot them in their back like the cops to Oscar Grant. And in each case, the good old United States sponsored that. 7 million a day that we paid tax and APAC like the emperor's clothes. The struggle's getting hotter and the temperature rose. Since 1948, when you formed the state, Palestinian people still defending their homes. They ain't been surrendering, no. Boycott, divest and sanction. Boycott, divest and sanction. Boycott, divest and La col·laboració sanction. del Festival Grec de Barcelona amb l'Ambaixada d'Israel a Espanya converteix el festival en còmplice de les polítiques contràries al dret internacional i als drets humans que l'estat sionista du a terme a Palestina des de 1948. L'arquebisbe sud-africà Desmond Tutu, que a principis de juny va rebre el Premi Internacional Catalunya 2014 de les mans del president de la Generalitat, Artur Mas, s'ha pronunciat moltes vegades a favor de la campanya de boicot, desinversions i sancions contra Israel. Demanem al govern i a la resta d'institucions catalanes que segueixin l'exemple de Desmond Tutu i aturin la seva complicitat amb els crims i les polítiques il·legals d'Israel. Avui fem una altra demostració de com la campanya BDS serà una campanya que estarà constantment darrere de totes aquelles institucions israelianes i d'aquelles que tinguin algun tipus de vincle amb elles. És un boicot condicionat a 3 premisses. La primera, la fi de l'ocupació. La segona, la igualtat de drets amb la població àrab que viu a l'estat d'Israel. I la tercera, el dret al retorn de totes les persones que van tenir de fugir a l'any 48. També volem fer una menció especial al govern de la Generalitat de Catalunya. Un govern que demana sobirania mentre fa pactes amb un altre estat que li nega la sobirania al poble palestí. Per tant, nosaltres volem dir antifort que Israel no és cap referent. Prou complicitat amb l'apartheid israelià! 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 Divest and sanction. Boycott, divest and sanction. Boycott, divest and sanction. Till there's right of return for displaced and reparations.